Molt bé, exemple que no tingueu fet al llibre perquè en el llibre, en la teoria, vale, teniu un munt d'exemples. Vale? Teniu exemple 2, teniu exemple 3, exemple 4, vale? Que vos recomane que seguiu pas a pas i ja està. Molt bé, jo vaig a fer l'activitat número 3 de la pàgina 213. Vale? Per tant, activitat 3, pàgina 213. Important, vaig a llegir-la. Diu que al laboratori podem preparar halògens fent reaccionar els anions respectius amb l'òxid de manganès 4. El clor el podem obtenir a partir de l'àcid clorhídric. Molt important saber llegir la informació. Si diu que el clor el podem obtenir a partir de l'àcid clorhídric, va dir que el clor, Cl2, va estar en els productes i en els reactius va estar el clorhídric. Ara, en qui va reaccionar este clorhídric? Ja hem dit que al laboratori podem preparar halògens, que seria el clor, fent reaccionar els anions respectius, que seria el clorhídric, amb l'òxid de manganès 4. Per tant, bàsicament, el clorhídric va a reaccionar en l'òxid de manganès 4 per a donar que el clor, que ja ens diu que el podem obtenir, i en el procés també obtenim clorur de manganès 2. Per tant, plantegem l'equació segons el problema. És a dir, clorhídric més òxid de manganès 4 va donar Cl2 més clorur de manganès 2. Perfecte. Per tant, seguim. El primer pas va ser escriure els estats d'oxidació. Primer pas, escriure els estats d'oxidació, que vaig a fer-ho de manera ràpida. Vale? Ho tenim aquí en rosa. Una altra vegada, com tenim un àcid, l'hidrogen actua amb més 1, per tant el clor sols pot ser menys 1, ja ens diu que és òxid de manganès 4. Per tant, si l'hem formulat bé, 2 per 2, això dona menys 4 i per tant esto és més 4. Ara, si dona clor, va ser estat d'oxidació 0 i per últim el clorur de manganès 2. Molt fàcil, més 2 menys 1. Ja tenim tots els estats d'oxidació. Següent pas, escrivim l'equació iònica i recordeu que una vegada més el que anem a fer és escriure els estats d'oxidació a dalt. Molt important, superimportant, en l'equació iònica sols anem a dissociar àcids, bases i sals. Per tant, en la nostra equació tenim un àcid que el dissociarem, un òxid que no el dissociarem, un clor que no el dissociarem i una sal binària. Ojo, que sí que dissociarem. Per tant, l'equació iònica queda així. H más Cl menos més MnO2 va donar Cl2 més el manganès més 2 i el clorur menys. Molt bé. Següent pas. Identificar aquelles espècies que s'oxiden o es redueixen. Com sempre, anem a agafar i anem a dir, vale, tenim hidrogen més 1 i aquí, de moment, no m'apareix l'hidrogen, per tant, nastres de plàstics. Seguim, tenim el clor menys, vale, i aquí m'apareix clor menys, però m'apareix clor en estat d'oxidació 0. Per tant, si passa de menys 1 a 0, està augmentant l'estat d'oxidació i, per tant, està oxidant. Llavors, el clor s'oxida. Anem a seguir. Si n'hi ha un que s'oxida, ha d'haver un que es redueix. Per tant, tenim el manganès, com veieu que és més 4, passa a més 2. Disminueix el seu estat d'oxidació i, per tant, es redueix. Ho indica. Molt bé, una vegada ja hem identificat les espècies que es redueixen i s'oxiden, ara sí hem d'escriure les semireaccions d'oxidació i reducció. Per tant, tenim la semireacció d'oxidació en la que sols ficarem l'anió clorur i el clor, vale? I la semireacció de reducció que tenim l'òxid de manganès 4 que passa a manganès més 2.
Molt bé, procedim a ajustar la primera com hem fet abans. Per tant, primer ajustem el nombre d'àtoms, no metalls, tenim 2 clors, aquí ficarem un 2. 2. Molt bé, i per últim, aquí sols me queda ajustar la càrrega. Com que tinc 2 negatives, aquí afegiré 2 electrons. Molt fàcil. Ara, important, recordeu el que vos havia dit abans, ¿vale? Fins aquí no hem tingut problemes perquè no hem ajustat ni hidrògens ni oxígens, però al tindre un àcid ens trobem enmig àcid. I com ens trobem enmig àcid, ¿vale? Anem a ajustar segons aquest mètode, o segons com vos he dit abans, en molècules d'aigua, ¿vale? Per tant, primer de tot el manganès. Tinc un manganès aquí i tinc un manganès aquí, per tant, ja estaria. Ara, oxígens. Tinc 2 oxígens aquí i cap oxigen aquí. Per tant, aquí he d'ajustar ficant 2 molècules d'aigua. Com que ja he ajustat els oxígens, ara he d'ajustar els hidrògens. Com estem enmig àcid, anem a ajustar utilitzant ions hidrogen. Tinc 4 hidrògens aquí, per tant, aquí afegiré 4 ions hidrogen. Perfecte. Ojo, perquè ara tot ho tinc ajustat exceptuant la càrrega. Fixeu-se, tinc 2 positives aquí i 4 positives aquí. Recordeu que sols puc fer servir electrons. Per tant, si afegisc 2 electrons aquí, me quedaran 2 positives aquí i 2 positives aquí. En la qual, afegint 2 electrons, la meva reacció està ajustada. ¿Vale? 2 electrons més 4, 2 positives igual que aquí. Ja ho tinc tot ajustat. Per tant, ara recordeu que hem de fer servir aquestes semireaccions com si fos un sistema d'equacions. Però aquest cop tinc 2 electrons i 2 electrons. Per tant, no me caldrà multiplicar per res, simplement sumar, perquè això directament ja ho puc tatxar, perquè són 2 i 2. ¿Vale? Per tant, procedisc a sumar reactius i productes. Molt bé. Vale. Per tant, tenia 2 Cl-, ¿vale? Després tenia el òxid de manganès 2, el que tenia eren 4 ions hidrogen, ¿vale? Per a donar Cl2 més Mn2 més 2 molècules d'aigua. Vale? Ja tinc l'equació iònica ajustada. Ara, què me queda? Recordeu, tornar a l'equació molecular. Per tant, hauré de saber d'on venien totes aquestes coses que jo tenia. Vale? Molt bé. Tenia el Cl- que venia del clorhídric. Doncs jo ho vaig a ficar. Això va ser 2HCl. Després, l'òxid de manganès 4 està tal qual, per tant, MnO2. Molt bé. Ara, també tenia Cl2 més. ¿Vale? Simplement estic copiant. ¿Vale? Molecular. Vaig a oblidar-me de tot el que tinc a càrrega. Però això sí, això, el Mn2 més, venia del clorur de manganès. Per tant, he de tornar a ficar l'espècie. He de ficar MnCl2. I ara, el que he de ficar també són les dues molècules d'aigua. ¿Vale? Ojo, perquè ara he de revisar. ¿Vale? Molt bé. No metalls. No metalls tenim, si es fixeu, tenim aquí 2, ¿vale? I aquí 4.
Per tant, he de modificar este número, que ja és lògic perquè aquí tenia 4 ions. I per tant, aquí hauré de ficar un 4. Ara sí que sí, tinc els clors ajustats, 4 i 4. Ara, metalls, però tengo que mirar els metalls, però bueno, manganès està ajustant, o metalls, els clors, ho reajuste i ara seguim comptant, ¿vale? Contem els hidrògens, per tant aquí tinc 4 hidrògens i aquí tinc 4 hidrògens i per últim el que tinc aquí són 2 oxígens i aquí 2 oxígens i ja tinc la meva reacció ajustada. I per això és tan important revisar la meva equació. ¿Vale? Finalment, tot té que acabar més o menys quadrant. Sí? Perquè, clar, aquí tenim 2 clorurs, però aquests clors no els havíem tingut en compte en la semireacció perquè no participen de l'oxidació i reducció, però al final hi són també en la reacció. ¿Vale? Molt bé. Si teniu algun dubte al respecte d'ajustar equacions en redox enmig àcid, em podeu preguntar. Ara, seguit d'això, haureu de fer les següents activitats. ¿Vale? Vale, un segon. Anem a ficar primer algunes bases per a que no se me deprimiu. Vale. Pàgina 214. Anem a fer l'activitat. 7, 9, i 10. ¿Vale? Pàgina 214, 7, 9 i 10.